gent, què tal? Com esteu? Benvinguts a la 27a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Doncs tornem aquí un dia més per explicar-vos, per exemple, que l'ACB segueix donant passes cap endavant de cara a la disputa de la fase final de la competició. La notícia d'avui, la novetat d'avui, és que Sanitat i el Consell Superior d'Esports han aprovat el protocol per a la tornada de l'esport professional amb certes restriccions a partir del proper dilluns 4 de maig. Això sí, també apuntant que la desescalada pel que fa a Madrid i Catalunya respecte a la resta del territori pot ser una mica més lenta. I això ho dic perquè Madrid i Barcelona s'havien postulat per ser la seu de la fase final de la ACB i aquestes dues ciutats precisament són les que més han vist castigades pel Covid-19. I en aquesta lluita per ser la seu de l'ACB, de la fase final de la competició, una mateixa ciutat pot donar cabuda als 12 equips participants. Andorra segueix sent la preferida pels directament implicats, però compte perquè cada vegada van sortint, van apareixent més propostes. La última ens fa viatjar a Menorca. Perquè resulta que l'Illa Balear, ex-ACB durant uns quants anys, s'ha postulat per ser seu de la fase final. Miqui Ortiz és el director general de l'Estia Menorca, l'equip de la IA, el referent de la IA pel que fa al bàsquet, competint a la Le Plata. Hola, Miqui, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Moltes gràcies per convidar-me. La primera pregunta, òbviament em diràs que sí, perquè de fet heu fet els tràmits per intentar ser aquesta seu, no?, de la fase final, però t'imagines realment Menorca acollint aquests 12 equips d'ACB per disputar aquesta fase final? Ens ho imaginem i ens fa molta il·lusió aquesta opció. Menorca, com saps, ha estat una bona illa de bàsquet. També hem tingut ACB durant molta estona i bueno, ens fa il·lusió tornar, encara que sigui amb unes condicions una mica excepcionals, però tornar a viure a ACB. És a dir, sou optimistes? Podem dir que sou optimistes en aquest aspecte? Sí, si no, no haguéssim donat aquesta passa. Què us fa ser optimistes? Bé, per una banda, la neutralitat del lloc, no? És a dir, és una seu, seria una seu neutral, sense cap equip actualment a Menorca jugant a CB, evidentment. Per altra banda, crec que tenim unes condicions per allotjar els 12 equips excepcionals, una illa on precisament aquesta condició d'illa ens té amb un índex del Covid bastant baix ara mateix. Crec que a nivell hoteler tenim una de les plantes més adequades per allotjar en aquest tipus d'esdeveniments. I bueno, i al final sí que es ve que hi pot haver mancances, perquè no està la pista actualment actualitzada amb els requisits ACB, però crec que per jugar partits d'aquest nivell està prou bé. L'ACB que us ha dit, no? Imagino, no?, aquesta presa de contacte, vosaltres feu saber a l'ACB que voleu postular per ser aquesta seu. Quin feedback, no?, heu rebut per part de l'ACB? Bé, nosaltres ens indiquen precisament això, que també hi ha altres ciutats que ho han demanat i que estem preparant un plec de condicions per poder allotjar aquesta fase final, no? Ara mateix estem a l'espera de tenir aquest plec de condicions i aviam fins a quin punt també el podem complir. Pel que em dius, la incidència del Covid és molt, molt petita a la illa. Sí, ja, sabem que a nivell mundial ha estat un cop molt, molt dur, però aquí a Menorca la veritat és que crec que es van tancar l'aeroport i els ports, i bueno, d'una manera l'incidència està bastant, bastant menor. El fet de, clar, d'haver-se de desplaçar amb avió o vaixell per anar fins a la Menorca, no sé si considereu que pot ser un hàndicap o no hauria. Jo consideraria, aviam també les condicions sanitàries, no?, en aquell moment per poder viatjar, perquè també és un... Hi ha variables que no es poden, ara mateix no podem despejar, no? I sapiguem que, bueno, que també es pot entendre com un control sanitari, un plus més, no?, de control sanitari per accedir a l'illa. I en aquest cas, jo ho posaria més com un pro més que un contra, no? Uh-huh. I, òbviament, les institucions locals, no? El Consell, sí, Federació...
tots a una, imagino. Sí, nosaltres al final li vam plantejar tant al Consell Insular com a l'Ajuntament de Mó aquesta opció, l'han valorat evidentment positivament. Considerem que, bueno, que també nosaltres, com saps, també tenim el nostre lema, no? Que és una illa, un equip, i al final part de la nostra feina també és treballar per Menorca. I si podem posar el nostre granet d'arena per reactivar, encara que sigui mínimament, l'economia aquí local, pues, bueno, crec que està respaldat per les administracions, evidentment. Què suposaria per Menorca, Miqui, el fet de rebre aquests 12 equips, no? Que un equip es proclami campió de l'ACB 2019-2020 a Vintaufa, no? El vostre pavelló. Bé, per una banda és que es poden valorar moltíssimes coses, no? Per una banda, vulguis o no, tornes a posar Menorca al mapa del bàsquet nacional, no? Nosaltres sí, estem jugant a Le Plata, però evidentment la repercussió de Le Plata no té res a veure amb ACB, no? Per altra banda, bueno, el tenir, són 12 equips, doncs no sé quin número de persones poden venir per expedició, però entre les 250 i 300 persones segur que vindrien, i al final doncs, bueno, ajudar-se ara mateix el cop al turisme serà dur, és a dir, tots els indicadors ens diuen que ara mateix, bueno, serà un dels sectors que més complicat ho tindrà, no? Uh-huh. Pues, bueno, intentar posar el que deia abans, un gran d'arena per tirar-se endavant. Uh-huh. Llàstima que el que està clar és que sigui on sigui serà porta tancada, no? Això tots ho tenim, sí, molt assumit. I llàstima perquè veia el que suposaria tot el contrari, no? Estic convençut que Vintaufa s'ompliria segur per disfrutar d'aquesta fase final de la CB. Sí, has de tenir en compte que nosaltres al final estem ficant 2.500, 3.000 persones per partit a Le Plata. A Menorca és una illa de bàsquet, 100% de bàsquet. Acolliria amb els braços oberts aquesta fase final, sense cap tipus de dubte. Però, bueno, també entenem que hi ha ara mateix aquestes mesures de seguretat sanitària, que també t'ha dit que sota aquestes hauria d'establir-se uns protocols duríssims perquè això es dugués a terme, no? És a dir, sí, ens fa molta il·lusió que això es pugui fer a Menorca, però no hem de perdre de vista, bueno, que això ha estat un problema molt greu a nivell mundial i que s'han de prendre totes les mesures necessàries perquè no pugui haver cap tipus de repunte. Doncs Menorca, que és una d'aquestes possibles seus, no?, per disputar aquesta fase final de la CB, que et sembla la competència que teniu? Andorra, València, sobretot, no? Potser aquestes seus, no? Són les principals, potser. Sí, home, és un poc el que comentava, són seus que ja són ACB, no?, ara mateix. Evidentment, València, són la quantitat d'instal·lacions que tenen allà, amb unes instal·lacions espectaculars, i després Andorra, que ja de per si ja té el seu equip ACB, doncs crec que sempre podem tirar endavant amb, bueno, tenir aquest avantatge, no?, respecte a nosaltres. Però jo vull insistir una mica en que ser una seu neutral, no? I bueno, jo crec que també volem demostrar que tenim aquesta capacitat a Menorca per tornar a organitzar o ajudar a organitzar un esdeveniment d'aquest tipus. Sabeu si la CB s'ha marcat un termini per decidir la seu? Sí que és cert que fins al 30 de maig bueno, tenen aquest temps, no?, per decidir si es juga o no es juga, si s'acaba o no la temporada. Després està la del 10 de juliol per, si es juga, acabar o tenir un campió, però no sé si la CB trigarà molt o no en dictaminar una seu. Ho desconec totalment, si hi ha una data. El que t'he dit és que, en teoria, hem de rebre en uns dies aquest ple de condicions, de requisits per poder allotjar la final. No sabem la data en qual hi haurà una decisió final. Uh-huh. Bueno, veurem si quan es decideix la CB i quina serà la seu final al respecte. Ja que tenim avui aquí a Bàsquet al Dia, Miqui, aprofito per preguntar-te per l'Estia Menorca, no? Aquest equip de Le Plata que ha tornat a enganxar amb la gent de la illa i ha tornat a fer vibrar, no?, a tota una illa amb el bàsquet. Sí, sí, sí. Sí, és un projecte que va néixer i es viu amb moltíssima il·lusió.
Com bé dius, a Le Plata tornar a tenir 2.500, 3.000 persones per partit és un luxe, Una barbaritat, eh? és una barbaritat. I al mateix temps és una responsabilitat molt, molt bèstia també, no? El tenir aquest recolzament, doncs, bueno, et fiques una motxilla que al final, bueno, li has de donar resultats i has de fer que funcioni. Jo crec que estem intentant fer les coses bé des del club, passeta a passeta, sense voler estirar més el braç que la màniga, que de so n'hem après. I bueno, ens agradaria poder seguir creixent, sobretot amb molta prudència. Què passarà amb l'Ale Plata aquesta temporada? Pues estamos en ello. Ahir van rebre un comunicat per part de la federació, bueno, un comunicat, ens van enviar un qüestionari per saber quina disposició estem cada club per afrontar un possible playoff si fagués falta fer-ho, no? Poca més informació tenim, és la veritat. Ara mateix, el mateix. Hi ha moltíssimes variables per despejar i entrar a especular m'acosta. El que sí que tenim clar és que jo crec que s'ha de cancel·lar la Lliga, s'ha de donar la Lliga per cancel·lada. Hi ha moltíssims de clubs amb situacions complicades. La majoria de jugadors ja no són al lloc, a la ciutat on està l'equip. I després, bueno, a tornar a començar no és una qüestió de 10 dies. Es té que fer una pretemporada amb unes mínimes condicions, no? I bueno, és complicat. No vull estar a la pell de qui hagi de prendre la decisió, perquè no és una decisió fàcil, però sí que és necessari que prendre aquesta decisió quan tantes. Està clar. L'Estia Menorca estava en el grup per lluitar per l'ascens a l'Eport. On us veieu la propera temporada? A Le Plata. A Le Plata, eh? Sí. Sí, jo és un poc el que te deia abans. Anar passeta a passeta. Som un club molt jove, hem de créixer amb estructura, hem de millorar processos, volem consolidar la base social. Al final, crec que són coses que han d'anar de la mà, no? El voler anar assolint reptes esportius sense tenir aquests pilars com són social, club estructurat i després, evidentment, uns patrocinis també sòlids, pues seguir donant pessetes jo crec que han de ser ben mesurades. Somia una mica, Miqui. Tu imagines tornar a CB? Que Menorca pugui tornar a tenir a CB? Sí, la fase final. Le Plata, Le Port i a CB. Fase final a CB, de moment. Sí, somia. Jo crec que si el club dona les passes necessàries i estem en condicions d'arribar en aquella... Ens fa molta por parlar d'això, perquè va ser un còmode dur per, ja només pel club, sinó jo crec que la societat menorquina ho va viure molt, molt de dins, no? El perdre un referent esportiu ja no només a nivell d'illa, sinó a nivell balear, com era en el seu moment el Menorca Bàsquet, va ser un camp molt dur. I els que estem ficats aquí, pues, és que sempre ens ho miram, no?, una mica, dir, hòstia, anem a fer les coses, perquè que es van fer moltes coses bé, a l'època del Menorca Bàsquet, moltíssimes coses bé, però això es va arribar on es va arribar, no? Però, bueno, anem a aprendre que és el que es va fer bé i després també del que es va fer malament, no? Somiar, clar que podem somiar, anem a intentar arribar quan puguem també a l'Eport i després ja veurem. Molt bé, doncs a veure quin futur li depara l'Estia de Menorca i també a veure si acaba sent o no aquesta seu per disputar la fase final de la CB en aquesta mateixa temporada 2019-2020. Ho deixem aquí, Miqui Ortí, director general de l'Estia de Menorca. Gràcies per passar-te pel Bàsquet al Dia, eh? Moltíssimes gràcies a tu, Òscar. Hi ha encara més coses en aquesta entrega de dijous del Bàsquet al Dia, perquè com és habitual i costum hem de connectar amb el nostre home NBA. Ens espera l'Adri González. Aquí ja puc saludar. Hola, Adri, què tal? Com anem? Què tal? Com va? Hem de tractar molts temes. Avui la cosa ve farcida. Començant, per exemple, ara que comença la desescalada,
Sembla que, vaja, que aquí a Espanya els esportistes professionals d'aquí rei ja podran començar a exercitar-se amb certes condicions, no? Però podran començar una mica a treballar. A la NBA sembla que també, a partir del 8 de maig. Sí, sembla que doncs es començaran ja a obrir fronteres, no?, d'aquestes limitacions, i mica en mica, la qual és doncs ja una bona senyal per fi, no?, després d'uns mesos de molta incertesa, doncs que sigui un primer pas, però sigui positiu, doncs ja ens reconforta una miqueta. Ja no sabem quan serà, però veiem més possible i més a prop aquest dia en el que l'esport, malgrat sigui amb limitacions, precaucions i mil mesures, no?, segurament, però torni. I aquesta primera passa on doncs, els esportistes puguin començar a entrenar-se, a preparar-se físicament ja a un nivell doncs, potser més professional, més enllà d'estar a casa, doncs, més positiu. És una forma doncs, que també, de cara a aquest futur, no sabem quan, però futur, retorn a les pistes, estiguin més preparats. I per tant, doncs, aquest període que assumim tots de preparació física potser no sigui tan llarg com a priori doncs, havia de ser. Sí, de fet, sí que és cert que la NBA tenia previst autoritzar la reobertura, no?, de les seves instal·lacions per entrenar a partir d'aquest divendres, però finalment serà a partir del 8 de maig. Hi ha notícies que semblen autèntiques innocentades, eh? La NBA, hi ha qui, no?, en el seu dia va dir o va proposar acabar la temporada jugant, tu ho recordaràs, Adri, a alta mar en un transatlàntic, era una proposta. Ara ha sortit fer-ho a Disney World. Sí, jo crec que proposaré fer-ho a casa meva. Si sí, ja hem de dibuixaries, no? Sí, sí. Proposem aquí qualsevol cosa i alguna potser tocarà, no ho sabem. Home, he de dir que el que a mi no em constava és que Disney World tingués un pavelló de bàsquet. Perquè imagino que el tindrà, si volen anar a jugar allà. Ni a mi tampoc em consta, però bé, capaços són, no? Si ho estan proposant, sí, sí, veus autoritzades, se suposa, d'aquest món, bueno. No sé, realment l'NBA és un bon a part, per la part professional i per la part d'anècdotes, com tot, no? Home, l'NBA és un món de fantasia, com sí. Disney World, Adri. Sí, sí, sí. Ben encaixat, ben sí, hilat. Sí. Però la veritat és que també dic una cosa, òbviament no ens plantegem aquesta opció com una realista, però si en el futur tot torna a una normalitat, no? I realment existeix una pista a Disney World, per què no veure algun partit amistós? Sí. Que això sí que encaixa bastant més, no?, amb la filosofia NBA, allà, i a Las Vegas, i a un transatlàntic, perquè aquestes idees ara mateix doncs, no han de morir, són boges per la situació actual, però home, qui les tingui, doncs que les aguardi allà al calaix, i potser en uns anys o en uns mesos, amb molt d'entreteniment, doncs no és tan inviable, ara mateix doncs, són coses que semblen surrealistes. Bé, doncs sembla que la NBA vol seguir trencant fronteres, eh?, amb aquestes idees que estan proposant sobre la taula per acabar aquesta temporada. Hem de parlar també del documental, hem de seguir parlant del documental de Michael Jordan, de Last Dance, l'últim ball, nous capítols, dos més, en portem quatre, què et sembla? Com va avançant la història? Bé, bastant interessant, la veritat. He de dir que, bueno, no sé si és per les ànsies, no? Clar, el primer el tenies moltes ganes, però ja els segons ens esperes encara amb més ganes perquè ja tens una mica doncs, aquesta intriga, no? No el que passarà, però sí de què ens ensenyaran. I m'han agradat més aquests dos darrers que vam veure dilluns, la veritat. Molt interessants. També, doncs, segurament el personatge de Rodman ajuda molt a que la història guanyi doncs, en interès i en curiositat. Amb aquestes, doncs, aventures, tampoc vull desvetllar massa informació perquè la gent que no l'hagi pogut veure encara, però aventures peculiars i escapades molt poc ortodoxes, no?, de Dennis Rodman, que bé, sense ensenyar molt la puteta, però que tampoc sabem una tampoc mica... Tampoc hauria de sorprendre la gent, eh? No, no, evidentment, per això que si hem seguit la carrera de Rodman no veurem res massa sorprenent, però sí, doncs, parlar tan explícitament d'aquestes coses és sempre, doncs, intrigant, a mi com a mínim, doncs, que no ho vaig poder viure en primera persona, doncs m'aporta bastantes coses que no sabia i al final, doncs, és... Per mi el punt gran d'aquest documental és no la imatge en si, sinó també els testimonis, com tota la gent que hi ha opina obertament, segurament doncs, amb més o menys franquesa,
però donar una opinió i s'explayar en temes que doncs, potser en aquella època no es podien tractar tan obertament. Què et semblen les crítiques de Kukoc? Bé, a veure, és un tema que s'ha comentat, no? O sigui, Kukoc al final no fa una valoració tan tot negativa, però sí que doncs, critica una mica el fet de que hi ha molta mofa i hi ha molta doncs, crítica entorn a Jerry Krause, que doncs, és una persona que desgraciadament no es pot defensar avui en dia. És una persona doncs, que va morir fa uns pocs anys d'enfermetat i, per tant, creu que se'l critica massa. És cert, segurament sigui cert. Al final, doncs, les mateixes declaracions ho diuen. Jerry Krause no era una mala persona, sinó doncs, que era un tipus de mànager segurament doncs, peculiar i a vegades doncs, massa ambiciós en el sentit complet de la paraula. I això doncs, porta que jugadors com Jordan, com Pippen, que tenen doncs, un ego bastant gran i òbviament doncs, són gent en un pedestal no, del bàsquet i es permet aquests luxes de doncs, tractar d'aquesta forma gent de la franquícia, doncs ara sortir a la llum i no sentir bé segons quines persones. A més, doncs, Kraus va ser el principal parador de Kukoc, va ser el que el va portar als Bulls i, per tant, s'entén doncs, que hi ha un vincle especial entre ells i aquestes doncs, declaracions que s'han vist obertament doncs, puguin fer més mal. Sí, doncs aquí queden les declaracions, les crítiques de Toni Kukoc al documental. Els dos fent referència als primers dos capítols, per ser concrets del documental de Last Dance de Michael Jordan. Per cert, un Jordan que donarà tots els beneficis d'aquest documental, uns 4 milions de dòlars. Passem pàgina, anem al draft. Veurem, encara no sabem quan es celebrarà el draft masculí, el draft de la NBA, el femení ja ho hem comentat la setmana passada, ja es va dur a terme. La notícia dels 205 jugadors que s'hi presenten, tenim 3 del Barça, un de la Penya, un del Prat i d'aquests dos catalans, Sergi Martínez del Barça i Joel Parra de la Penya. Sí, un draft doncs, com sempre presenta una carta de jugadors internacionals que doncs, són incerts, sabem ben bé com funciona el draft, no? Molts d'aquests joves doncs, pràcticament no han jugat a ACB. En el cas de les que cites, doncs, Sergi Martínez ha tingut minuts esporàdics, Joel Parra doncs, sí que aquest any s'ha consolidat més a la penya, Vinícius del Prat n'hi ha debutat al primer equip pràcticament i després doncs, tenim molts jugadors que sí que són, doncs, que com ells, pot ser el cas, es presenten doncs, per tantejar aigües americanes, començar doncs, a vendre el seu nom, projectar no de cara a aquest draft, sinó de cara a futurs drafts i fer doncs, una mica del joc no? De presentar-se, treure's i si l'any que ve doncs, tenen més minuts, ja doncs, com a mínim les franquícies han vist el seu nom, els poden seguir més i guanyen posicions de cara a futurs drafts. No em sembla malament, és una jugada doncs, ja bastant extensa, són jugadors que al final doncs, han de mostrar formes no? i cartes per guanyar posicions, per doncs, intentar atacar aquest somni d'NBA. Alguns amb més fortuna, altres amb menys, però bé, de moment doncs, contents de veure jugadors ACB o amb potencial ACB i si a més són de la casa, doncs doblement millor. Leandro Bolmaro, primera ronda, Adri. Sí, és una cosa que ja hem comentat a vegades i a mi no em sembla gens surrealista, no? Diguem, al final és un jugador que sí que és doncs, que possiblement aquesta pandèmia afecta a molts, no? I que la gent doncs, hagi de passar-se més en l'imaginari del que podria ser que no en el que ha demostrat, el pot beneficiar, perquè ja ho hem dit, té bon físic, té bones mans, té bones cames, és un jugador amb talent, pot ocupar tres posicions i ha tingut minuts a ACB on ho ha fet molt bé. Llavors, sabem que avui en dia amb aquestes quatre coses i amb els scouters que estan a sobre dels jugadors, és suficient doncs, per, amb sort, fer primera ronda. Jo no ho veig gens malament. Un talent argentí, als Estats Units saben no, de talent argentí una miqueta i tenen bons records, llavors, per què no? Realment a mi és una elecció que a primera ronda m'encaixa, tant si va immediatament com si finalment es queda un any més al Barça. Per cert, parlant del talent argentí, també s'està especulant molt, s'està parlant molt, hi ha molta rumorologia sobre la possibilitat que Facu Campazzo se'n vagi a la NBA la propera temporada. Sí, és un jugador amb molt de talent, no? Hi ha un talent especial, potser, perquè tots aquests bases menuts, de gran físic, que a més doncs, destaquen molt i tenen talent, com és el cas de Campazzo, sempre sembla que mai poden arribar no? a lligues superiors com l'NBA.
I per mi, Campazzo, a nivell de talent, té de sobres, no? Perquè va sobrat de talent. Sí, sí, exactament. I a més, aquí ja ho ha fet tot el que podia fer. O sigui, ha guanyat títols, ha destacat en equip d'Eurolliga. Següent passa, lògicament, per molts és NBA. És a dir, que el Madrid té motius per preocupar-se. Sí, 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 òbviament. Per mi és un jugador que té projecció NBA. I que jo és que en aquest cas soc molt taxatiu. Qualsevol jugador amb aspiracions ho hauria de provar, si té oportunitat. Avui en dia, doncs, sí que és cert que és molt més fàcil accedir-hi que abans. Que... Menys Sergi Llull, eh? Sí, sí, és el cas paradigmàtic. És la gran excepció. Sí, és la gran excepció i per mi una gran pena, perquè realment, doncs, ara sí que hi ha el moment, potser ha passat després de la lesió tan greu que va tenir, però bé, Campazzo no és tan gran, té encara, doncs, marge a Bernat i gaudir d'uns 3, 4, 5 anys de bon rendiment amb plenitud física i maduresa, doncs, de jugador i, per tant, per què no? Òbviament el Madrid no voldrà que ell s'ho pensi i reforçarà el seu contracte, però Campazzo per mi és un jugador amb el talent suficient i les habilitats, doncs, per no sé quin rendiment donar, segurament, doncs, ser un bon suplent, que ja és molt, però per tant, un espai a l'NBA actual. I per tancar amb el draft, hem de parlar del cas, diria que són coses que només passen allà, als Estats Units, a les lligues americanes, en aquest cas, perquè la desgràcia d'un jugador, vaja, desgràcia, veurem què passa, no? Però que estava apuntat, estava pel draft 2020 i està arrestat per assassinat, està a la presó per assassinat. Sí, de la llista del draft a la llista de la policia, és un canvi bastant notori, a més, per mi aquí és com dius, no? És Tashaun Hightower, es diu el jugador. Sí, sí, sí. Per mi és un cas molt... molt sintomàtic, no?, del que és l'NBA a vegades i també l'NBA o el món del bàsquet als Estats Units. Et pot donar coses molt bones, històries de superació, històries, doncs, de jugadors que de la pobresa o de no tenir res passen a destacar i s'estrellen a l'NBA. Hi ha casos com aquest, que és un jugador amb talent, amb certa projecció, que podia fer-ho bé, que venia d'un bon any a Tulane, i ara ben bé, doncs, no sabem què ha passat. És cert que, doncs, que ha estat com un càrrec per assassinat en conjunt i hi ha més d'una persona, doncs, empresonada i no jutjada, però sí que declarada, doncs, imputada dins d'aquests càrrecs, però bé, és el que dius, és una cosa que només passa allà. Llavors, per una part, millor que no passi aquí a Espanya, sí, moment, tant. Que aquestes costums, doncs, de males companyies i, doncs, jugadors que estan acusats d'assassinat o que es barregen amb drogues i que tenen problemes greus, doncs, no arribin aquí. El seu cas, doncs, home, no ens agrada. Per molt que sigui un jugador, doncs, que no estava ni molt projectat ni tampoc fos molt destacat, és un jugador de bàsquet jove, una persona amb molt de temps per davant, que desgraciadament, doncs, amb aquests càrrecs, finalment veurem com queden, però ja condiciona la carrera i també la seva vida, segurament. Escolta, vols tenir un anell de la NBA o no? Tardaria a tenir un anell de campió de la NBA? Ho dic perquè... No estaria malament. Es subhasta un anell de campió de Kobe Bryant, eh? Bueno, no estaria malament, per què no? Veurem, doncs, a quines xifres queda, però, home, quant donaries tu? Jo no tinc diners. No tinc diners ni vaja, ni per una mínima part, una quarta part d'un anell de campió de la NBA. Home, jo crec que s'ha de pagar molt car, eh? S'ha de pagar molt car un anell de campió de Kobe Bryant. Si el poguéssim vendre a trossos, encara podríem aspirar, doncs, a una part molt... Exacte. Petita, no? Una mil·limèsima part, però bueno, sí. És una cosa, doncs, que ja sabem què passa, no? A títol pòstum, ja, desgraciadament, com ja hem dit moltes vegades, per tant, tampoc reincidirem més en aquest fet, però bé, són iniciatives que busquen, doncs, treure profit de relíquies, no?, diguem, de Kobe Bryant i, doncs, sempre de forma no lucrativa, però, doncs, poder invertir coses que ja, doncs, per desgràcia, el jugador no podrà gaudir en formes, doncs, d'aconseguir diners per causes millors i bé, com dius, no? És una cosa, una anell de moltíssim valor, per tant, esperem que es guanyin molts diners i es puguin invertir en causes, doncs, que siguin de profit. Exacte. Per acabar, dos noms. Un és el de Pau Gasol, Adri, perquè aquesta setmana ha fet 18 anys del seu... nomenament a millor rookie de la temporada. Ha plogut molt, d'aquella temporada, d'aquella primera temporada, Pau Gasol a la NBA, sent rookie, insisteixo, amb els Memphis. 18 anys fa.
18. Sí. Déu-n'hi-do. Passa ràpid. Espanta una mica, la veritat. Ja, Sí. El temps el pas passa del ràpid. temps. El temps passa molt ràpid i cada vegada que celebren aniversaris d'aquest, el Mundial de Japó, aquests doncs, a Pau, a l'NBA, són... t'espanten, no?, realment, de com de ràpid passen les carreres i en Pau doncs, va arribar a l'NBA sent un xicot que en un any i mig, pràcticament, doncs, va passar a ser suplent, un júnior que no era doncs, més que important, però tampoc massa, de la selecció del Barça, doncs, a ser un jugador NBA, un rookie de l'any i un interior capaç d'intimidar fins i tot el mateix Kevin Garnett, no? Realment, 18 anys són molts. En Pau ha viscut moltes coses a NBA i per mi també el missatge és, i torno al que hem dit a vegades, que ojalà veiem en Pau aviat a pista i recordem, no?, que va acabar la seva carrera jugant, fent-nos feliços amb el seu joc i no doncs, coix i sense poder doncs, moure's massa. A veure, realment doncs, aquella temporada de rookie ja va demostrar, no?, el que valia i tenim ganes doncs, que d'aquí poc, si pot ser, doncs, ho continuï demostrant i no com aquella època, però bé, tingui doncs, un comiat del bàsquet de 10. Doncs sí, 18 anys del rookie de Pau Gasol i en fa 5, avui fa 5 anys del debut de Luka Doncic amb el Real Madrid, primera pilota que va tocar des de la cantonada triple que va anotar l'eslové, i en 5 anys del debut ACB a tota una estrella a la NBA, amb 5 anys, Adri. Déu-n'hi-do, sí. Realment és increïble. El cas de Doncic és d'aquells que per molt que poguéssim intuir, per molt que poguéssim doncs, pensar que aquest noi era especial, que tenia un talent fora del comú, que és igual. El que ha fet és increïble i era previsible que arribés a aquest nivell en alguns anys més, no tan ràpid, no, realment. Sí. Cada etapa que ha anat cremant ha estat doncs, superior a l'anterior amb diferència. Ja dins del Madrid, a poc, doncs, any a any, es va anar guanyant el respecte. Amb Eslovènia, doncs, que vam veure amb 18 anys el que va ser capaç de fer a un europeu, on va ser pràcticament el líder de la selecció junt amb Dragic i ens va portar a èxits que ningú esperava. I en aquest sentit, doncs, és un jugador que en 5 anys només, que igual que en Pau diem 18 i em sembla que fa res que estava doncs, debutant en Memphis, amb Doncic ens passa una mica igual, no? Fa poc que era un jugador d'aquí d'Europa, d'Euroliga, que el veiem amb molt de potencial. Jo recordo perfectament doncs, quan el vaig veure en directe per primera vegada a Hospitalet. Exacte. Pràcticament un júnior i ja se'l veia per la forma de moure's que anava a ser especial. 5 anys després doncs, està a un nivell pràcticament d'MVP, només en el seu segon any a l'NBA i la pregunta és fins on pot arribar aquest noi. Llavors, bé, ens emplaço a 5 anys més, a veure què comentem de Luka Doncic i el seu doncs, de moment, futur que sembla brillant a l'NBA. Sí, sí. No, està clar que el futur de l'NBA passa per, no va dir moltes mans, potser no tantes, però està clar que una d'aquestes mans són les de Luka Doncic, perquè el que està fent no és normal i està a l'alçada o a l'abast de molt, molt pocs jugadors que ho hagin fet ja en la història del bàsquet. I ell és un d'ells, sens dubte, tan jove i amb tants pocs anys ja triomfant com ho està fent a la NBA, 5 anys avui del seu debut a l'ACB amb el Real Madrid. Ho deixem aquí, Adri. Fins la propera setmana. Una abraçada. Que vagi bé, una abraçada. I per acabar, heu de saber que el Bonobanc Andorra ha recollit 27.030 euros amb la iniciativa El Partit de la Nostra Vida. Tots els donants veuran el seu nom a la samarreta 2020-2021 i el València Bàsquet, que tornarà als seus socis la part proporcional de l'abonament que no s'ha utilitzat. Hemos tomado una decisión en la cual vamos a devolver, obviamente, una parte proporcional. A día de hoy teníamos ya que haber pasado la cuota de abril y lo que decidimos fue congelarla. Vamos a hacer un ajuste, como ahora veréis, es decir, ya no vamos a pasar ni la cuota, ni la novena cuota, ni la décima, y tendremos además que sumar unos ajustes a estas personas. Y obviamente el que compró el abono en el mes de agosto, septiembre y lo pagó al contado, pues a esa persona le vamos a hacer sus ajustes para devolverle. Per avui ho deixem aquí.
Si us ha agradat el programa, esperem els vostres likes. També ja ho sabeu, el podeu compartir entre tots els aficionats al bàsquet. I com sempre, molt important, no oblideu subscriure-us al nostre canal per seguir vivint el bàsquet al dia.